L'any 1950, els nens somiaven amb un futur extraordinari. Tenia raó a creure això? Hi haurà cotxes voladors, cases submarines, potser fins i tot teletransportació. Viurem en altres planetes i les ciutats tindran cupares plenes de verdures. No caldrà aprendre més. Una màquina ens donarà tot el coneixement i, sobretot, només guerres i discriminació. Haurem après dels nostres errors. Hola a tothom, com sei de dia? Si vols una pell lisa i perfecta com la meva, el secret és beure aigua, menjar sa i utilitzar productes de skincare essencial de rosa. Per altres consells, subscriu-te. Petons l'equip! De totes maneres, ni tan sol ho he provat. El temps que em paguen no me porten un redo aquestes coses inútils. Estem en un punt d'inflexió. Cada dia el planeta se deteriora i ningú no fa res. Els bosques se cremen, els oceans són plens de plàstic i l'aire es torna irrespirable. I seguim com si tot estigués bé. Us adoneu que estem destruint el futur dels nostres infants? Ara és el moment de canviar les coses abans que és massa tard. Salva el planeta, sisplau, sisplau! Hi ha tellement de possibilitats, ple d'escoles, ple de cursos. No sé on anar, no sé què fer. Tinc l'impressió que tots els meus amics ja saben on van, què van fer més tard. I jo no ho sé. Per què tinc de decidir a 18 anys això? I les escoles són supercares. Mai tindré els sous per pagar-les. Diana, has vist la teva nota? Penses que seràs acceptada a una escola amb notes de 15? Permeteu-me que us llegeixi la meva intervenció per les eleccions ecodelegat. Bon dia a tothom. Avui som aquí per parlar d'un tema essencial, l'ecologia, destruint a un ritme alarmant. La desforestació, la contaminació pot fer la diferència, reduint els residus, reciclant i consumit de manera responsable, però també necessitem polítiques valentes que protegeixin la natura. Tenim de salvar el planeta! Vull créixer a l'any 1950. Creiem que el futur seria un somni, però això és que realment és ser jove al 2025.